No vull ficar... No, si ja no signes dues vegades que mos l'anul·larien l'altra. Feu-los arribar la meva protesta, tu saps que jo me col·lecciono xapes, no sé si t'havia comentat mai. Estem recollint signatures per a legalitzar completament la recepció de TV3 per a que ni de la Generalitat Valenciana ni per part de ningú se pugui obstaculitzar, és més, per a que des dels organismes de l'Estat tinguin l'obligació de fer arribar totes les televisions en llengua no castellana, les televisions públiques, a tots els territoris, a totes les autonomies que parlen, com diu la llei, la mateixa llengua o semblant, fins i tot per evitar problemes a vegades de nom. Hem de recollir 500.000 signatures per a presentar-les al Parlament de Madrid, una iniciativa legislativa popular. Estem ara ja ratllant les 400.000, la campanya acaba en març i creiem que les podrem recollir suficientment. I avui hem vingut a Benicarló, aprofitant tot el tema de la festa de la carxofa, per a que la gent de Benicarló i els visitants que han vingut puguen signar si així ho volen. En això confiem. Nosaltres, la nostra campanya pretén que la recepció de TV3 sigui tan legal i tan normal com veure Antena 3 o Telecinco o Televisió Espanyola. I això és el que estem treballant i, efectivament, com tu dius, seria el final d'una llarga campanya. Recordem que en el seu moment vam haver de ficar reemissors pagats per tota la gent que pagava bons per a comprar-los, que ens els van tancar, que va haver manifestacions i protestes, vam reobrir, ara havíem tingut que passar a la DDT abans que tots perquè ens havien expulsat, per dir-ho així, de l'analògica i ara volem legalitzar plenament la situació perquè, per exemple, tot el sud del País Valencià, la zona d'Alacant, d'Elx, fa prop de 2 anys que no està veient-la perquè tenim un reemissor tancat. Tot el matí